Lligat a dins del port, intranquil es balanceja, esperant volar pel mar. Com una gropada encesa, és el meu veler estimat. Ella és marida sencera, quan tots dos se'l queden... Els que sabien navegar molt, també coneixien molt bé el reglament. I aleshores vaig començar a preguntar, bueno, i com ho hem de fer per conèixer el reglament? Diu, fes un curs de jutge. El curs de jutges. Segurament, si no hagués estat aquell en el club Nàtic Masnou aquell moment, no hagués fet el curs. Però m'hi van posar i jo ja dic, per respecte i per memòria d'aquell home, vaig dir que la cosa aniria i he aguantat doncs, 50 anys. I a través d'aquest col·lectiu, mica en mica, van anar formant gent amb les eines que tenien i una mica amb l'experiència que van anar agafant en el camí. Hi ha un procediment de nivells de cursos i bueno, vaig començar a anar fora a fer regates. Em va agradar estar amb la gent, amb la mateixa sensació de fer complir les regles i que les competicions siguin les més justes possibles. I vols ser perquè t'hi ha portat. O sigui, no és una cosa que t'aixeques un dia i dius vaig a ser jutge, i et mires i no, sinó és com un músic, no? No hi ha prou a agafar i tocar, sinó que t'han de posar qualsevol partitura davant i tu l'has de saber interpretar. Llavors això ho has de portar a dintre, t'ha d'agradar el mar, t'agrada la meteorologia, t'agrada l'esport, has d'entendre l'esportista. És una conseqüència d'haver sigut aficionat a navegar. A mi m'ha agradat sempre el mar amb tots els seus aspectes. Doncs és una manera d'estar vinculat amb un món que t'agrada, que és el món de la mar, a la vela, a l'esport. El col·lectiu dels jutges és també formar part de tot un entorn, que són els nens, les veles, el club, no? tota la parafernàlia que comporta, i al final això és xulo. Que quan tu fas de jutge en una regata, no n'hi ha ni una que se't presenti igual. Totes són diferents, perquè les condicions del mar, les condicions del vent, el número de participants, la classe que participa, etc. Hi ha moltes variables que d'alguna manera totes són diferents. Vas a muntar una regata, perquè des del moment que surts has de preveure que la tasca que tu faràs si estàs fent perquè hi ha uns regatistes que sortiran, que van a competir, i has de procurar que mentre es competeixin tots tinguin les mateixes condicions. Quan muntes la línia, que la línia sigui igual per totes, que puguin triar el lloc. Però tant és qüestió de tu disfrutar amb el que fas perquè els que van a competir notin i vegin que poden competir sense tindre que estar pendent de què està passant, no? Que es dediquin al que estan fent ells. I sobretot, enterant-se quines són les regles de la classe i què és el que vol la classe d'ell, perquè al final no sàpiguen ni qui és. Què és l'important? Passar desapercebut. O sigui, la regata pot estar molt ben organitzada a terra, pot estar molt ben organitzada a tot arreu, però si el jutge, que està a mar, no ho fa amb molta cura, tenim el problema de que no surti bé. Tots hem d'aprendre, tant els que protesten com els protestants. Els protestants com tots. Vull dir, s'ha de conèixer bé el reglament i tenir molta paciència. I després hi ha la part humana i la part lògica, no? Però sobretot si és qüestió d'organitzar una regata, és reglament, totalment. Has de complir perquè sigui justa. O sigui, al final és un esport i ha de ser justa per tothom. Com a regatista, quan normalment vas a l'aigua, el que més t'importa és que a l'aigua la qualitat sigui màxima. I d'això jo crec que podem treure molt de pit aquí a Catalunya, perquè el nivell que tenim és altíssim. A la sortida és un moment molt crític, perquè en qüestió de pocs segons són moltes coses que has de controlar. Tu ja estàs veient tots els participants quan s'estan col·locant a la línia, què estan fent,
tu ja portes estona mirant la corrent que hi ha, com t'està bornejant el barco, com estàs treballant. Els hi has de muntar bé, perquè tots tinguin tendència, no hagin de sortir tots amb una mura, però que els que vulguin sortir amb una altra mura puguin lluitar. El que més m'agrada utilitzar és pensar que jo estic a dintre del barco navegant. Pensar què pensa el regatista abans de decidir. El que sento és enveja de no estar amb el crono, amb una mà i l'estic a l'altra i tirant. La tensió és emocionant. A vegades penso, és quan penses, m'agradaria navegar i estar al seu lloc. La regata que més va marcar-nos aquí va ser els Jocs, perquè per mi els Jocs va ser una manera de fer les coses, no? Una gran important dels jutges que actualment tenim com a màsters en el món de la vela, tots van participar en els Jocs Olímpics i tots hi van aportar el sobre de sorra i tots van fer que fos un gran èxit amb la disciplina de vela. L'Olimpiada no té color. Vull dir, allò va ser una cosa que inclús vaig estar un moment que vaig dir, jo baixo del carro, estic farta de tantes coses, i després vaig pensar, si baixo del carro, ara que tinc, ja segurament no em tornaré a fer cap més. Em vaig tornar a fer. Els Jocs Olímpics de Barcelona, hi havien parit aquí amb tant de carinyo. El que sí, en tot moment, el col·lectiu de jutges ens devem nosaltres els regatistes i tenim que fer aplicar el reglament, evidentment, però aplicar-lo amb el major sentit comú i que la regata surti el més bé possible de cara al participant, que és ell el que té que disfrutar. Fer que tothom estigui satisfet quan ha acabat la regata de que les normes s'han aplicat correctament. Sempre pensant des del punt de vista del regatista, perquè són pols una mica oposats, a vegades fer complir les regles i complir-les. I el que fem els jutges és organitzar-li i fer-li la regata a mida de cada classe perquè els regatistes puguin fer la seva regata i puguin competir ordenadament. És un sentit de voluntarisme a dintre, perquè tu vas a perquè les coses surtin i el que has de procurar és passar-t'ho bé fent tot això, perquè arribes a primera hora al club i te'n vas a última hora. Són moltes hores que estàs. Llavors, d'alguna manera, aquest esprit no ha canviat, però ha canviat molt. Ostres, jo, bueno, parlant amb companys que ja són grandets i altres que malauradament ja no hi són i que ens en recordem molt d'ells, veies que hi anaven, feien, i era tot voluntari. Ho feien perquè s'hi trobaven bé, perquè volien que allò es dugués a terme i segurament perquè ja havien ells passat per l'altra fase, no? Que ja havien estat participant i ara doncs aportaven el que sabien. Els he vist a tots treballar sota aigua, sota maretons, sota sol, sota molt poc vent, condicions dificilíssimes, amb rolades importantíssimes en campionats d'Europa, campionats a nivell espanyol, campionats de Catalunya. Bueno, jo diria que és un d'aquells que està més hores a l'aigua, perquè al final qui munta les bolles, qui les desmunta, quan els altres ja estan menjant-se els macarrons, són els jutges. Jo tant me fa estar-hi 3 hores com 7, com 10, m'és igual. Posar molt interès i comptar que els protagonistes no són nosaltres els jutges, els protagonistes són els regatistes. El que em deia una vegada un gran president del comitè de jutges, el gran Bernat, deia els jutges som un mal necessari a les regates. Sense nosaltres no hi ha regata. Gràcies per les hores que ens han donat a l'aigua, gràcies per la qualitat que ens doneu cada vegada que munteu una regata, gràcies per les vostres decisions, gràcies per fer-me fora de línia moltes vegades, perquè sóc dels que més he patit els fora de línia o les decisions dels jutges, i a més quasi sempre no, sempre en tinc raó. O sigui, moltes gràcies. Gràcies a ells, la Federació Catalana de Vela és el que és ara. Evidentment hi ha hagut presidents, evidentment hi ha clubs, hi ha presidents de club, hi ha regatistes, però el col·lectiu dels jutges ha estat allà i ha lluitat i ha treballat molt i molt i molt
per aconseguir el que tenim ara aquí. Per tant, vaja, és que no hi ha res més a dir. Gràcies, gràcies, gràcies.